continuació, Avant Asturs Avant, composat per Miquel Sarrió Nadal, és un regal de l'autor a la comparsa Asturs d'Ontinyent, amb motiu de la seva tercera capitania a les festes de Moros i Cristians d'Ontinyent el pròxim mes d'agost. Està dedicat per extensió a totes les comparses o filaes d'Asturs, Astures o asturianos que celebren festes de moros i cristians. Un fort aplaudiment per a la Societat Musical Vila de Bocairent sota la batuta de Miquel Sarrió, director i compositor de la marxa.